Els organitzadors de la Fira de l'Oli i l'Espàrrec a Godall agraïm la seva visita i el recordem que durant les jornades de la Fira podran visitar els estands amb productes de diferents expositors. Anar al molí d'oli Clapisses, on tindran una visita guiada a les instal·lacions. Degustar l'oli novell. Gaudir de l'esmorzar popular. O per berenar, recordem que hi haurà repartiment de panoli. També al Saló d'Actes de la Cooperativa gaudiran d'una extensa exposició. També hi ha una projecció en pantalla gran de vídeos de diferents activitats del poble. La Fira de l'Oli i de l'Espàrrec que celebra tots els anys durant el segon cap de setmana del mes de març. I si el nostre oli t'ha agradat, passa per l'oficina i compra'n, que durant la fira és més barat. Volem recordar també que l'horari de la fira és des de les 10 del matí fins a les 2 del migdia i a partir de les 4 fins a les 8 del vespre. No deixeu de visitar els estands que han preparat els diferents expositors. I una cosa, ara, des de casa amb el seu ordinador i per internet, pot fer les compres d'oli que necessite a través de la nostra botiga online a la pàgina web olidegodall.es. olidegodall.es. I recordi que per la compra de més de 60 litres li portem gratuïtament fins a la seva llar. Durant els dies de la Fira de l'Oli i l'Espàrrec hi podran trobar els següents expositors. Denominació d'origen protegida Oli del Baix Ebre i Montsià al carrer Raval sense número de Tortosa. L'actual denominació d'origen d'oli protegida és un premi a la riquesa de la terra i a l'esforç dels productors per conservar la tradició d'un conreu mil·lenari que, tot i el pas dels segles, encara conserva les seves arrels. Agrícola Catalana i Secció de Crèdit Godall, a la plaça de la Cooperativa sense número de Godall, telèfon 977 73 81 26. L'Agrícola de Godall, des de l'any 2003, ha posat en marxa un nou molí d'oli amb un procés de recepció, molturació i emmagatzematge més modern. El nostre molí està treballant en dues línies de molturació separades que té com a resultat una major qualitat del producte final, l'oli d'oliva, en les seves dues varietats, oli verge i oli verge extra, sota la marca Molí Clapisses, i ara també Làcrima Òlea, un excel·lent oli verge extra amb denominació d'origen protegida Oli del Baix Ebre i Montsià. Com a novetat, no deixa de provar el nou oli mil·lenari, l'autèntic suc d'oliva. Ajuntament de Godall, a la plaça Mare Teresa Blanc, número 8 de Godall. Telèfon 977 73 80 18. Visita el nostre poble sempre que puguis. Si vens durant el mes de febrer, podràs disfrutar i participar dels carnavals més antics i tradicionals d'aquestes comarques amb balls de disfresses i batalles de farina. Si vens el segon cap de setmana del mes de març, celebrem, com cada any, la Fira de l'Oli i l'Espàrrec amb una mostra d'oli de productes agroalimentaris locals. Si vens a primers del mes d'agost, gaudiràs d'una setmana de festa major plena d'actes i activitats. I si vens durant tot l'any, disfrutaràs de l'àrea poliesportiva, de l'àrea de medi ambient, de la zona d'acampada, de la piscina municipal, de l'àrea de pícnic Font de l'Arbós, de les oliveres mil·lenàries i de les fabuloses visites panoràmiques de les serres, les moles... Godall, des de sempre, un poble d'acollida.